La màgia estava d'aniversari aquest dissabte a la capital del Bages i és que el Festival Màgic Manresa celebrava 5 anys. Com cada edició, la jornada començava amb el concurs de joves mags, que ja és tot un reclam per part del públic. 7 mags d'arreu del país van demostrar les seves habilitats en el món de la màgia, un concurs que va guanyar el màgic Matini, un jove de 17 anys. Doncs el que he portat avui és un acte de manipulació en què la tècnica és el principal aspecte que hi ha en l'acte i té moltes hores d'assaig. És un número que potser tinc molt per la mà perquè, a part que he innovat dins del número, he entrenat molt a tots els aspectes del número. Durant tot el dia, la màgia i la il·lusió es van apoderar dels carrers de la ciutat, igual que ho va fer el temps, que durant algun moment puntual va deixar algun que altre ruixat. Patit una mica pel tema de la pluja, però al final ho hem pogut salvar i crec que no hem hagut de recol·locar cap activitat, ho hem pogut fer tot tal com tocava, tal com estava establert. A Sant Domènec s'hi podia trobar el mercat màgic. Jocs de mans, petits trucs per nens i per no tan nens estaven a disposició de tothom, fins i tot amb el secret inclòs i l'explicació que deixava les boques obertes. A banda, també a l'espai de la Crica, el públic més familiar es va aplegar per gaudir dels tallers de màgia, on algun que altre joc màgic es va escapar per emportar-se a la casa i per poder sorprendre així a tothom. Ja al vespre es va donar pas a la gala final, on la màgia professional va tenir cabuda en un espectacle de més de 2 hores. La gala, presentada pel màgic Andreu, no va deixar ningú indiferent.